Najoveros i najoveres, benvinguts a l'Ona Jove, el programa més random de les zones, perquè no pot ser d'una altra manera. I a més, aquesta setmana estrenem sintonia de començament de programa. Marc, bon dia, bona tarda, bona nit, bon migdia, bona matinada, ja està. Ja. Bona bereneta. Bona bereneta? Què és això? La bereneta és el berenar. I també hi ha el berenar en menorquí, és esmorzar. Això és berenar. Estava fent el canvi aquest de... Una cosa és berenar i l'altra bereneta. Oh, wow. Llavors el que nosaltres és berenar, per ells és bereneta, i el que és esmorzar, és berenar. També et dic, no s'ho compliquen gaire, vull dir, és més fàcil. Una paraula, li poses un diminutiu i ja ho tens. Sí, de fet, un berenar és menys que un esmorzar en teoria, no? És que nosaltres hem d'aprendre... O sigui, jo ara vaig en contra del que és la culturalització de la gent. Nosaltres hem d'aprendre una paraula més a escriure. Esmorzar. És que a més va una S, una Z... Sí. Massa pel nostre cervell. Massa informació. I al matí haver de dir una paraula tan llarga, si vaig a esmorzar, vaig a berenar. Exacte. I saps... Mira, Marc, saps per què pateixo a vegades jo? Per què pateixes? Pels nens que tenen noms així com molt estranys. Estranys en el sentit que no es diuen Marc, Marina, o sigui que són noms com ja més... Home, és que nosaltres dos tenim la mateixa base, de nom. És veritat. Marina. Tu, Marc. M'ha fet molta gràcia. Marc. És com a walkie-talkie, no? Marc. Canvi. Canvi, corto. Fantàstic. Bueno, doncs, fantàstic també que tornem a ser aquí una setmana més, no? No, però ja vull que es diguis quins noms raros. Quins noms estranys. Mira, vols que et digui una cosa? L'altre dia estava pensant en noms estranys. Sí. Hi ha gent que posa als seus fills Iloveni. Què? O Ailoveni. Més internacional. Saps què vol dir? I love being it. No. Ailoveni. No, què vol dir? O sigui, no és el Macaitana, Marc. Deixem el Macaitana ja enrere. No parlem de Jo m'imaginava... No. Ailoveni és I love New York. Però junt, I love N-Y. Ailoveni. Això és legal de posar? No ho sé, però hi ha gent que té aquest nom, Tu ara imagina't aquí... Real, o sigui, qui a Nova York? Bkzm. Bkzm? Barcelona. I love Bkzm. Bueno, li pots posar Barna. I love Barna. O li pots posar Barna. Imagina posar-hi algú Barna, Marc. Uf. O Lona. Lona, tio, no. Lona, perquè se n'enriuran d'aquesta criatura tota la vida. Però l'Ona és... També et dic, pot ser, és unisex aquest nom, Ona existeix? Ona sí, i Mar també, per exemple, però l'Ona és com una mica, anem a enriure'ns... Bueno, és que Ailoveni, sisplau. Qui es digui Ailoveni, que vingui i m'ho digui. O sigui, un premi. Premi nacional de nom raruno. De fet, estranyot, si algú de cognom es diu Barcel, sí, que existeix, i de nom li poses Ona, és Ona Barcel. Però llavors quan fas de James Bond és Barcel. Ona. O quan vas al col·le sempre hi ha el cognom... No, sempre de fet posen no. Primer cognom, segon cognom, coma, el teu nom. Ona Barcel. Pot tindre un... Barcel, Ona, Barcel. O sigui, un segon cognom. Pot dir-se de primer cognom Barcel... Sí, però James Bond no ho diu. Però pot ser de primer James Bond. Però imagina que algú es diu Barcel de primer, Ona de segon. Ona, Barcel, Ona. Sí, però ja estàs assumint que existeix un nom que es diu Barcel. No, cognom. Barcel. Què? O sigui, que de nom es digui Ona, sí, de cognom Barcel, és el que t'estic dient jo. I de cognom, segon cognom, Ona. O sigui, Ona, Barcel, Ona. I així, és com un bucle, no acaba mai. Així t'ho compro. Ona, Barcelona, Ona, Barcelona. O que es digui, jo què sé, Mireia. Llavors, en el DNI, com que va cognoms, primer, Barcel, Ona, Mireia. Però llavors quan vas al col·le i et posen, per exemple, et dius Jiménez Mota, Eustàquia. Clar, és Eustàquia Jiménez Mota, no? Sí. Clar, en aquest cas hauria de ser... No podria ser Barcel Ona, Ona, perquè és molt raro, Barcel Ona, Ona. Hauria de ser Ona, Barcel, Ona. Això s'està anant molt de ja. Però jo proposo... Jo proposo... Plantegem. No, jo proposo que de segon cognom... Digues. Un moment. Stop. Espera, que farem el moment èpic de la setmana. A mi això m'està semblant una mica Iker Jiménez, allò del... Oh, uau, èpic, Saps què vol dir això? No ho sé, però això és èpic. Marina. Digues. A veure què prepara. La nostra estimada amiga
Ona Jove, Ai, sí, vale, va. o Jové, Jové. que ens roba el El nom TikTok, d'usuari, no? el nom d'usuari de TikTok, li proposem Val? que s'agafi de nom d'usuari i que es canvi els cognoms, ja que Ona. som. No, que ens deixi l'Ona Jove, per nosaltres, Sí. i que es digui Ona Barcel... Jove. Espera, Hem dit que jove ho estic algun pensant, moment. S'il·lumina. Barcelona s'il·lumina. Quan et tinc al meu costat. I a la porta de l'ovella 4 guiris. Què et sembla? Em sembla una bona idea. Barcelona i després de segon cognom Il·lumina. que... Il·lumina. Però després seria Barcel s'il·lumina Ona, si ho fan com el DNI. Mira, ja està. Jo crec que això i Ja ens Iker hem passat, Jiménez no? o el de Crims, escolten aquest esport, escolta aquestes coses. Il·luminada. Hi ha un nom que es diu la Il·luminada. Segur, també hi ha alegries. Vull Doncs dir que... l'Il·luminada, Barcel, Barcelona. Ona. I llavors, en el DNI, o quan llegeixin primer cognom, seria Barcelona Barcelona Il·luminada. Ens agrada I aquesta ja el tenim. combinació de En Guillem noms. de Búhos també li agrada. Sí. I ja està, quan et tinc al meu costat, el DNI és Barcelona superraro. il·luminada. Ja està. Que Buos canvi, en vez de, o sigui, que en vez de Barcelona s'il·lumina, Barcelona il·luminada. Ja està. O sigui, estem demanant que es Les canvi síl·labes hi algú són. els cognoms i a sobre canvi la cançó aquesta, no? Sí. M'encanta. Ja està. Fet. Ja Ja podem està, tancar el podem programa. tancar la secció, vinga, ja estem. Persiana, adeu. Aquesta és la secció, la secció, el moment de la setmana. el programa de la setmana. O sigui, Vinga, ja podem estem. tancar, podem xapar, adeu, Res, ens trobem persiana. la setmana que ve, seguiu-nos a les xarxes. Tot arreu, seguiu-nos a YouTube, ens trobareu en mode vídeo, a Spotify, I en bla, bla, podcast, iVoox, Google i Apple Podcast, i crec que ja hem fet... i xarxes socials, Instagram, Twitter, @onajove, TikTok, @ona_jove. Ja està, ja hem fet la promo. Perquè què? si aconseguim que la Ona Jove, que ens ha robat l'usuari... De moment està la cosa estancada. La setmana que ve ja Ens posarem en podem contacte. parlar de canvis de noms. Ho espero, amb candeletes. Quins flipats som. Portem De 7 veritat. minuts i ja l'hem I liat. així estem, home, clar que sí. Fatal estem. Avui parlarem de coses interessants, no? De Jo tot crec l'interessants que ens ja- poden semblar a nosaltres, jo crec perquè que ja és hem cosa donat subjectiva. tot de nosaltres, en aquests Vale, si primers tu minuts. dius... Bona, d'acord. Si tu dius... parlarem, Marc, jo vinc a fer una mica de hate, normal a mi, de Renfe. Renfe, Rodalies, com li vulguis dir. Cercania, Ja en vam Renfe... parlar amb els Stay Homes. Tant fa, vull dir, vull tornar a parlar de Rodalies Renfe, Marc. O sigui, Tan, fins tan, que no em tan, donin una tan, T-Jove tan, gratis, tan. seguiré parlant. Rodalies, em podeu patrocinar una T-Jove, sisplau? És molt trist, això, És molt trist. I després parlarem també de gimnasos, Marc, perquè jo estic trobant coses així una mica estranyes a Instagram. Ja t'has apuntat o no? NO, no? No, estàs buscant encara. Exacte, estic buscant. Soc una buscadora nata de gimnasos Sembles fins que la no... gent que busca pisos, Sí, Aviam si ho diuen. Aquí. No vull baixar. atents. Oh, s'ha sentit, S'ha sentit amb aquests auriculars? S'ha sentit. S'ha de dir, la Marina, com que ara estem per vídeo, no ha pogut posar els És seus veritat. auriculars de ràdio i s'ha anat amb els seus de mòbil Sí, vaig amb els cascos de tota la vida. a lo hipster. Sí. Sí. Més que res, Bastant perquè porto el sentis cabell alguna llis, cosa. no vull xafar-me el cabell una vegada que me l'anello en 4 mesos. Això també és veritat, la Clar. Marina amb cabell llis és difícil de veure. Soc difícil de veure perquè a vegades no, és com que no en tinc ganes. I penso, per què? Per què? No cal. Per què? Ja vas a la perruqueria tenen unes planxes boníssimes, fan així, flash, 2 Flash, minuts, flash, pim-pam. cap a casa. Total, i parlem de la Met Gala també. Una mica així un repàs que ja va passar, però és que jo no puc estar sense comentar gales de premis, coses així com molt fashion, high fashion level, High fashion label. definition a I Love New York. I love any. És la venir. I love any. Jo segueixo pensant amb el del McDonald. McDonald. Sí, el Feliç Mil. Feliç mi... I love Feliç any. mi. I love any. Sí. Sí. I love New any. York, sí. I love any. Oh, yeah. Total, parlarem... De què més? És Va. que em ve el flashback de l'altre programa de Dius sempre total. Ah, I acaba de vale. dir Total, no passa res. Avui ens enquellem més que Rodalies un dia que de pluja. Et parlaré d'això també. Uf. Parlarem de drons, Oh, wow. no el dron que va fotografiar el volcà N i va o gravar, no? que també en podem parlar després. Val? Que de Perfecte. fet, no sé si vas veure la notícia, no ho havia No. identificat i sortia ja el nom a la tele i va ser com un... Ah, per què no?
No sé quina tele era. No ho he vist. Però, Bueno, clar, alguna d'aquestes és il·legal meravelloses. depèn d'on fer volar el volcà o És veritat. es van apropar més del compte Però per escolta, fer-lo volar. una cosa, et diré una cosa, Les imatges molt maques. Sí, molt maques, brutals. però realment és il·legal, però tu te l'estàs jugant, t'estàs arriscant que el teu dron faci així, escupi el volcà, i el dron se te'n vagi a la cacota. De vull fet, dir. bueno, espera, No sé. vaig a fer una anècdota. Vale, va, fem anècdota. Jo, quan va explotar l'últim volcà, vaig anar allà a gravar amb un dron. Ah, sí? No és broma, no. No, però sí, em visc man, cap. creu tu. Sí, Tu creus? el Garrotxa, quan va erupcionar el Cruscat. El Cruscat o de Santa Margarida, si m'apures. Sí, no, vaig veure l'altre dia, no sé on, que explicava un noi Sí, que havia anat a fer un timelapse d'un volcà. molt bé. I va ficar el trípode, la GoPro i tot el tinglado, però la lava es mou i va fer pup, i va caure la GoPro a dintre de la lava. No. Només la GoPro, que dius, mare, noi, saps que hi ha una cosa en els trípodes per collar? Doncs no. No ho sabia. Doncs va caure només la GoPro. I es va quedar, doncs bueno, es va quedar va allà. xitxarrar. Total, el tio hi va anar, quan va passar tot, amb Sí. un martell geològic de picar pedra. I volia veure ja si podia aconseguir alguna cosa de la GoPro. I total, treu Un pedrusco d'aquells no, de lava. pedrusco, no troba una cosa fosa, Ai. però la SD de dintre No, estava estava bé. bé. I llavors és un vídeo que es veu una càmera amb lava que li està venint enmig d'una esquerda i comença Què i comença a dius? sortir foc de que s'està gravant tota la carcassa, però va gravar. Que fort. I de fet, en el moment que la va treure encara gravava, l'únic que estava tan fos el vidre i tot el d'allò que no es veia massa bé, però seguia funcionant. Uau, podem dir que GoPro fa bones càmeres? Sí. Perquè fins que Sí, sí. allò podia haver quedat caput a 0,2 segons de la vida. Com els iPhones quan cauen a terra. Uf, és veritat. Que mal. Mira, o sigui, que malament, perquè mira que pagues 1.000 i pico d'euros, els que tenen els mòbils més cars, Sí. paguen 1.000 i pico d'euros. T'ho estava dient fa 2 minuts, Marc. Sí, Bueno, que la dos Marina no. es vol canviar de mòbil. No, jo no em Un vull altre canviar de cop. mòbil. Sí, ho has dit, No, tothom no. s'està comprant. Ah, jo dic que tothom s'està comprant, no que jo em vulgui Però ho gastar has 1.000 dit i amb pico un d'euros. estil com tothom s'està comprant i jo no. Ah, no, aquí, però no anava per esperit aquí, de Marina consumista. No anava per aquí. No, el meu mòbil té un any, vull dir, no me'l canviaré pas. Fins aquí 4 o 5 anys no es canvia el mòbil. A no sé que et caigui dintre el volcà. A no ser que caigui. O a no ser que et caigui amb altres plataformes que és insalvable, però bueno. Altres plataformes. Com pot ser un vàter. Ah, és una plataforma. És una plataforma perillosa. Sí. Jo tinc una Sí, persona sí. molt propera a mi que, desgraciadament, li va passar això i no és una bona experiència. No és massa. No ho és. Una abraçada per aquesta persona, perquè si ho escolta sap qui és, però La conec? la coneixes digitalment parlant. I té problemes, com es diuen, amb papers i coses? Ah, sí. doncs ja sabem de què estan parlant. Exactament. O sigui, ha tingut un altre problema, a més. Què vols dir? Que li hagi caigut el mòbil amb una plataforma. Una plataforma que era una mica trampolí d'aigua. Sí. Sí. Ostres, això no ho sabia. No ho sabies, No, doncs no. sí. No és una problemes. plataforma aquosa, Aquests Erasmus només porten cap problema. No, el bo és que no és Erasmus. Ah, és veritat. No. És un post... És post-universitat, Com vida diu una amiga vida meva que no va adulta. tenir Erasmus, és... Jo tampoc vaig tenir Erasmus, però se'l quina va fer llàstima. ella. És Erasmus provocat. Out of control. Sí, bàsicament. Out of control. Total, parlarem, si tenim temps, de tant. la Shakira i el Waka Waka, Oi! però versió pollastre. M'està fent mal rotllo, això ja, Sí, normal. M'està fent mal rotllo. I res més, Marina? I ja està? Ja està. Si, bueno, Jo si crec vols que m'invento parlem de més dos coses, temes. Si anem a aquest ritme, 2 temes. Cobrim el programa amb 2 temes. Home, ja portem un quart d'hora, Un quart d'hora d'abans. Ara que portem un quart d'hora, comença l'Ona Jove. Tenim sort per això, perquè els meus temes avui seran rapidets, Com que són una mica de hate, seran De hate. pim-pam-pum, bocadillo de atún, Doncs, o com a mi m'agrada dir-ho, la casitos con atún. Què ha passat, Marc, aquesta setmana? M'ha passat una cosa Ui, rarota, anava a dir una cosa i estranya, millor no la dic. regular. Renfe. Ahà. Com a tema ja és regular, Renfe. Regular, estrany, dolent, nefast, puc seguir dient Però això adjectius. passa sempre. Sí, a veure, posa'm la sintonia de la Renfe, perquè és una sintonia... A quina parada meravellosa. vols? Sant Vicenç de Calders. Sí, home, que Ah, no, que és la R3. nostra estimada R3. Magarriga.
Això es passa a Catalunya, aviam, Sagrera, on és? Montcada. Recordem una de les coses més penoses. Magarriga, o Masfranquès del Vallès, el que tu vulguis. Parets, Granollers... Posa'm Franqueses, aquí. Va. Aviam, aquí segurament serà Granollers, és aquest moment de l'àudio. A veure... Aquí. Propera parada... Masfranqueses del Vallès. Masfranqueses del Vallès. Masfranquès del Vallès i Magarriga. Ara ve. Masfranqueses del Vallès. Bueno, ara et segueix repetint-ho. Sí. Ara. Ai. Magarriga. Propera parada... Magarriga. És que diu Magarriga. No, és Magarriga, vull dir, la persona que fa la veu en off no sap que és Magarriga. Ai, quasi, Marina, o sigui, ja està. Ja ho és, oficialment. Que és la Garriga, o sigui, no passa res, senyora. El que passa que aquest àudio he vist com que té una mica de delay entre propera parada, Magarriga. Sempre. Triga molt. És com el metro, la L9, No l'agafo, l'L9. que l'han ficat també en anglès. Oh, Em sembla, no en vam parlar ja? perquè és la línia de l'aeroport. Sí, Clar. i el que fa A veure. és... Ells no gravaran. Next station. Ells no gravaran més d'una cosa. No. Ells si és zona universitària, És zona zona universitària. universitària. Sigui l'entonació que sigui. En Encara que euskera, la en mateixa anglès, tia, en xino, la en mateixa persona gravi les veus d'intro, Tant fa. de propera parada, zona universitària. Pròxima parada, zona universitària. Next station, zona universitària. I és un mix, perquè només ho han gravat un cop i se sent. Clar. Estil, propera parada, zona universitària. Bé. Pròxima parada, zona universitària. Perquè les diferents entonacions en les llengües, bueno, això està bé, però és la que dona una mica de màgia a les locucions del metro, Sí. i de ATM... TMB. TMB. ATM també és? No, Àrea ATM no. AMB. AMB. Ai, no sé. AMB. Àrea Metropolitana de Barcelona, Transport La Metropolitana de TMB. Barcelona. TMB, ens agrada més TMB. De fet, Pim, pam, el pum. senyor que va gravar totes les veus de la resta de metros Sí. es va jubilar fa un parell d'anys, crec. I van fer un Cuca! vídeo del que Que era el guai. Radio Metro. Oh. Que abans es veu que hi havia el que narrava pel... Perdona, o sigui, allò és hi ha una que- avaria no sé on, es gravava, i de fet encara es graven quan hi ha coses concretes, Sí. però abans era ja no sé què, tal, feu no sé què, era un Era el un Radio megàfon. Patio, però en directe, diguéssim, no? Saps com el de les caixes? Caixa no sé quan, Sí, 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 doncs sí. era així. I se sentia tot el metro, doncs no sé què, hi ha una afectació, no També sé et on. diré, l'altre dia, baixant cap a Barcelona amb la fantàstica R3 Magarriga, arribem a Vic i de cop i volta diu... Se sent com a la megafonia del tren i diu aquest tren efectuarà parada a totes les estacions. I jo del plan, com? I una de davant diu, però aquest tren no havia d'efectuar parada a totes les estacions, deia que era semidirecta. I jo, pues xica, no sé, pues, Ja no. ja no, o sigui, no hi ha marxa enrere. Ara ja pares fins i tot a Masfranquets del Vallès, que no puja ni Cristo, però bueno, bé. O a Perquè- Sant Miquel de Balanyà, o aquells llocs que... Sí, Ok. sí. Bé. Doncs quan acabis parlarem d'aquests Mira, trens semidirectes. T'explico un moment el que em va passar aquesta setmana? Quina vols, anècdota 1, 2 o 3? Tio Jou, no sé quina és. Crec que és la 2. Aviam si encerto. Oh, i tant! Oh, i tant! Ai, és que em posa de bon humor aquesta sintonia. Mira, Marc, vaig agafar el tren, posem un dilluns, val? Agafo el tren el dilluns i de cop i volta veig que hi ha l'aire condicionat. I vaig pensar, bueno, encara estem en temps de... No havíem passat tardor, res, tot bé, saps? Bé. Què passa? Que el dia següent hi havia la calefacció. O sigui, vam passar a tenir aire condicionat, que allò era com un congelador, Sí. de cop i volta passar com si estiguéssim a 3 de desembre a menys 4 graus de temperatura. No ho sé, senyors de Rodalies, s'aclareixen? Jo diria que no. És com... Mira, això és molt fàcil. A Digues. casa meu se sap que arriba l'hivern Bé. quan la gata puja a dalt. Val? Es passa tot l'estiu a baix. És com Perquè la... està fresquet. Com Està es fresquet diu? a baix. La migració. Migra Sí, baix, bé. només va al jardí i al garatge. I quan puja a dalt és que comença a fer fred. Ja diu, aquí comença a fer fresqueta a baix. I diuen la marmota. Saps com que diuen que comença la que- primavera quan surt la marmota? Clar. Doncs igual, és la marmota. També quan Està surt a bé. fora és que comença la primavera. Cuca. Que ara estem en temporada ja d'anar cap avall, O sigui, Sí. anar cap a... Home, jo ja he ficat l'adredon, Jo avui mateix el poso. Perquè Al he hagut de poble, dormir al poble. He hagut de dormir amb 3 mantes, o sigui, ja no cal. O sigui, posem ja l'adredor, I acabem que no és tan abans. penós. O Sí. sigui, perquè m'he hagut de llevar a posar una altra manta. Dic, no pot ser, per favor.
I ja està, aquesta és la meva anècdota de la setmana amb Renfe, a part del de la megafonia que va dir això Però quina d'efectuar... anècdota? El de la calefacció, o sigui, per què vale, d'un dia a pensava de l'altre... la noia aquella. No, és veritat, és veritat. O sigui, per què d'un dia posem l'aire condicionat com si estiguéssim anant a la platja a banyar-nos a També 34 aplicable graus? a l'autobús. Sí, però jo no he vist el canvi tan brusco com l'altre dia. Vaig pensar, de veritat no han passat ni 24 hores de que vaig agafar aquest tren i... de cop i volta, plas, plis, També plus. s'ha de parlar de l'autobús, que clar, et ve des de... Bueno, arrenca, Sí, i allò està més fred que... és cert. que l'aniversari d'en Pingu. Però arribes a Barcelona que allò sembla un forn. No, el bus encara es porten bé. Sí? Fa fred, això Allò sí, que s'entelen els vidres del bau que hi ha no dintre. fa tanta d'allò. De fet, vull fer una menció especial A veiem. perquè últimament dic moltes coses de l'APM, a la feina Sí. ja em diuen que sóc el senyor APM i, sisplau, Ho ets. el menció aquesta de Pingu s'ha de reproduir. Más frío que en el cumpleaños de Pingu. Ai, Más frío que en el cumpleaños de Pingu. és que Pingu és generació... Sí, És de tota fet avui t'he generació. enviat stickers d'en Pingu. Sí? Sí. Jo te n'he enviat un altre, que no té res a veure No, amb el Pingu. no l'he vist No encara. l'has vist. Mira'l. O sigui, Total. és meravellós. Total, no. Digues. Anem a parlar de les anècdotes del tren, que no sé si en vaig parlar. Sisplau, no ho sé. A veure, sorprèn-me. La R3 R3, gran línia, eh? té la peculiaritat i el gran inconvenient, Sí. per dir-ho finament, Digue-ho finament, però... ho dic finament, que només té una via. Ai, sí. L'últim que vaig dir això va dir, però com vols que s'aguanti un tren amb una via? I ja m'has entès, 2 raïls. Només, o sigui, però Un només ho sentit. entenem nosaltres, això, Sí, eh? O sigui, un només sentit. ho patim nosaltres. I clar, Sí. i el segon cop que ho vaig dir també em van dir, clar, una via, que vols tenir? Dos de pujar i dos de baixar. Jo, no, una. De pujar i l'altra de 2 baixar. raïls, Exacte. hi ha 2 raïls. Però nosaltres volem que en facin un altre. O sigui 4 raïls. 2 raïls per pujar, 2 raïls per baixar, I els hi saps? costa moltíssim. Sí, no ho pillen. No entenen. No. I clar, diuen, però... I després entenen de... Espera, què? Una via... Bueno, sí. El tren que puja ha d'esperar el que baixa a vegades, o si peta un, se'n va tota la merda. I quan Bàsicament. plou, se'n va tota la merda. Bàsicament em va passar l'altre dia, això a mi. Plovia i el tren va anar com 20 minuts tard. Dic, de veritat que he agafat un tren abans del que tocava i arribaré més tard del que... O sigui, Sí. Sí. és mind-blowing. Sí. Però després parles amb gent que va amb l'R1, per exemple, que és la línia de la costa Que té de pujada, 2 vies. i que els trens passen cada 10 minuts i diuen, És que va "Fuà, malament! és que va fatal la Arriba R1. tard! M'ho van dir literalment l'altre dia. Que es va queixen fatal que va la tard. R1. Dic, no pot ser. Dic, la R3 sí que va tard. Allò sí que és tard. Clar, diuen, és que ha arribat 10 minuts tard el tren, i dius, i? Aquí ens arriba mitja hora tard. Com... Si aquí t'has d'esperar 20 minuts a vegades que És baixi veritat. l'altre, o ha patat Sí. no sé què, i Sí, és com no poc entenen fiable. el nostre patiment. No Clar, és per poc tothom és fiable. el seu pitjor tren. Sí, Que Rodalies fa malament? Sí. obviously és. Però és que l'R3 és un altre món. I ja no et No. dic els pobres que han de pujar a Puigcerdà. Uf. Aquest sí que ja és com... Agafeu el tren express aquell que va de Sant Andreu a Vic, Vic-Puigcerdà. Vull dir, feu aquest. Sí, però... Tant fa l'hora que visqueu. O sigui, si Però- teniu coses a Barcelona a les 2 del migdia, aneu amb el de les 7:50. Vull dir, agafeu aquell tren. Sí, o sigui, sí. 7:50. No No us miris arrisqueu. atrás. No, o sigui, no miris atrás, Jou. Agafa aquell. Clar, i doncs no entenen això, no? No ho entenen. Total. Hòstia, he d'arreglar això del total, eh? No, Marc, no cal. Mira, L'abracem abracem el total. i seguim En endavant. resum, Digues. l'anècdota era que jo vaig agafar un semidirecte. És una espècie en perill d'extinció Sí. que hi ha d'allà a Vic i de Vic a Puigcerdà, Sí, o d'allà a Vic i prou. vale. I hi ha el semidirecte i el semi-semidirecte. Un és que de Barcelona hi ha para Vic, que és un, només n'hi ha una a la Exacte, tarda, crec. només... I un al matí, vull dir, no n'hi ha més. No sé, és que al matí tampoc els faig Hi ha servir. un al matí segur que el vaig agafar i a la tarda un No, altre, un tipus a altre. les 3 o les 4 de la tarda. No, més tard crec que era. Però si n'hi ha més d'un, eh? No, perquè potser estàs parlant del semi-semi. No, n'hi ha un que és Sant Ara em fas Andreu, obrir els Vic. horaris. Hi ha un que és Sant Andreu, Vic, Puigcerdà i Sí. Puigcerdà, Vic, Sant Andreu. I llavors Sant Andreu ja para totes les estacions de dintre Barcelona. Rodalia Renfe. Va, mirem-lo. Hi ha un a les 7 de la tarda que va Val. directe i no n'hi ha cap més. No n'hi ha un a les 4 de la tarda? I de baixar no n'hi ha ni un. Però al matí sí. Ah, no, espera, que estic mirant dissabte. De baixar n'hi ha un a les 7 Veus? i ja està. N'hi ha un en tot el dia, de pujar i baixar. El directe. El Vic-Barcelona. Per què no fan més trens d'aquests?
perquè hi ha la via que hi ha. S'ha d'esperar el tren que baixa, el que para el següent. Tant fa, o sigui que els facin tots directes, tio. I els altres, mira, ja espavilaran. O sigui, jo necessito baixar en mitja hora a Barcelona, no en 3. Vull dir, no pot ser. Això fiquen 2 vies i foten un directe Però, cada Marc, hora. escolta, els que van d'Hospitalet de Llobregat a Puigcerdà o a la Tor de Querol, o sigui, jo els planyo. No pots fer això cada dia, No. vull dir, vius al tren. És que no pots, no Vius pots. al tren. I llavors n'hi ha un que és el semi-semi, que li dic jo, que para Para unes quantes. a la Garriga A o para a Parets. Granollers, tal, no? Sí. En resum, jo sortia un dia a treballar i vaig agafar el tren aquest, el directe. Ai, ens agrada aquest. I el vaig agafar, crec que a Plaça Catalunya, i diuen, aquest tren només para a Barcelona. Sí, Següent estació, Vic. Para a Ara Ai, Triomf. t'he d'explicar Aquest una tren cosa. només para a Barcelona, no sé què, tal. En Eh. català, castellà i crec que anglès i tot, ho va dir. El següent, a Sagrera, torna a repetir-ho. Sant Andreu, torna a repetir-ho. I crec que para a Sant Andreu... Arenal, sí. Arenal i a... Res. I Torre de Baró. No. Aquest, sí, que... Ah, no, aquest ja no. No. Doncs El que allà és directe és Sant Andreu, Última Vic. parada de Barcelona, següent Vic. Sí. Següent Vic. Pues que ho va dir com 50 cops amb el... Sí. Amb la megafonia meravellosa. No, la gent no entén. Tira pa'lante i una tia a Mollet. Ai, per què no para? Doncs el més fort va ser un dia que vam baixar amb ma mare a les 7. Però deixa'm acabar. Vale, va, Em deixo quedarà. acabar i t'explico la de l'Hostalets de Balanyà. La tia cridant Va, i clar, el tren s'havia parat. però no pots obrir les portes. Però no pots obrir les portes perquè Clar. havien d'esperar l'altre que baixés. Mare I la meva. tia super... No, que no sé què, no sé quanto. Malament. Va anar a buscar el revisor. Va trobar el revisor, que no ho puc obrir, no sé què, no sé què. Va muntar un pollastre. I al final li van deixar obrir la porta perquè havien d'esperar i no sé... Vam Què estar dius? 20 minuts a dintre ja. Un altre dia, que també vaig agafar aquest fa poc, fins i tot van obrir la porta d'emergència amb el tirador. Un que volia baixar, doncs, la va obrir i va baixar un. Llavors, però és que lo surrealista és... No és que una tia, una dona, es passi. No. És que quan van obrir el dia del revisor, va baixar ella i van baixar 10 més. Que, doncs aprofito. I dius, 10 persones, us equivoqueu. No s'han enterat Tot que no. dient-ho. Doncs sí. I el dia que van obrir la porta amb el dia d'emergència, també. 10 i pico. Ostres, doncs aprofito. I tots corrent surtin cap a fora. Doncs a mi em va passar que a Vic era un tren, o sigui, havíem d'agafar un tren normal, un semidirecte, dels que para la Garriga, Parets, i de cop i volta ens diu el de seguretat, diu, ara passarà un tren per l'altra via, baixeu d'aquest si voleu anar directament a Barcelona, perquè va més ràpid. I nosaltres vam dir, ok. El fort és que nosaltres teníem la meva tieta esperant a Parets, vale? Sí. Què passa? Que li diem, tieta, que venim més ràpid perquè aquest tren va més ràpid, ens trobem. Vale. Vau baixar i no va passar. Resulta que aquell tren era Vic-Sant Andreu, el de seguretat no va especificar que anava directe a Sant Andreu. Clar, tot Cristo va baixar del tren semidirecte al tren directe aquest, no? Una dona que agafa el tren cada dia, literal, perquè ens ho va explicar, cada dia agafa el tren per anar a treballar a Hostalets de Balanyà. Va anar a parar el tren aquest... A Barcelona! Tu, que arribo tard, que va anar m'he a passat la parar a parada. Sant Andreu Arenal. Diu, és que em pensava que vosaltres te mos havíeu equivocat. I la meva mare i jo, no, la meva mare i jo anàvem a Barcelona. L'únic que no vam parar a Parets amb ma tieta. Ens vam haver d'esperar a Barcelona que ma tieta vingués amb el semidirecte. Sí. Però que no va ser such a big deal, no? Però per aquesta dona, sí, d'arribar a la feina a les 9, arribar a la feina a les 11. O sigui, el va seguir. No, Com va anar això? va baixar i diu, te mos heu equivocat, i nosaltres, no precisament perquè havíem d'anar aquí baix. Diu, és que havia de baixar a Hostalets de Balanyà. Diu, he vist que no parava. No para! Diu, però el més sobra diu, mira que agafo el tren cada dia. I jo, senyora, què li ha passat? Home, tothom baixa, la pressió social. Perquè va ser el de seguretat. Diu, aquell és nou. Dic, pues que li expliquin perquè... Pobra dona. Bueno, els de seguretat també a vegades et salven la vida, eh? Bueno, Hòstia, avui és anècdota. aquesta vegada no li va salvant aquesta dona. Et compro allò que vam dir de parlar bastant d'un tema. Val, Avui sí. és dia de Rodalies. Bé, dia Rodalies. Vaig anar fa poc, vam quedar a Granollers. Val, bé. I resulta que... Bona ciutat. Havia de tornar, jo. En tren? Sí. Val. I era l'últim tren. Et vas arriscar l'últim tren, Marc? Sí, Uf. i anava tardíssim. Llavors vaig corrent, baixo per les escales, que l'últim tren ja estava ja a punt de marxar, passo per allà i em veu el vigilant i diu, que és l'últim tren? I jo, ja, i jo corrent allà, no? Baixo les escales perquè has d'anar per sota, Clar. passo entremig de la gent com,
Després van reaccionar i es van apartar com, corre, corre, no sé què, tal. Pujo i el tren ja havia tancat portes. Però el de seguretat li va fer com senyals en el maquinista i es va obrir la porta màgicament i va ser com... Gràcies. Gràcies, senyor maquinista. O sigui, em van deixar pujar. A mi això de que el maquinista que el de seguretat faci senyals al maquinista m'ha passat alguna altra vegada també, però tan bèstia com lo teu, no. I llavors els que m'havia creuat a sota, que quasi me'ls menjo... Uau! Aplaus, aplaus! Molt bé, doncs Marc, ho vas aconseguir. Et haguessis quedat a Granollers que Novelles, fantàstic. Bueno, no m'agradaria quedar-m'hi la nit per aquella zona, però bueno, sí, tampoc, no és res. No és res, No és res, quedes ja el garito mal de seguretat. Parlant també Digues. d'això d'anècdotes, també vull comentar les megafonies. Val, bé. I amb això, sobretot la dels avions. Saps que diuen... No s'entenen. Sí, este avió, no sé què, tal, no sé quant. Quan jo crec que parlen en tampoc anglès, saben no parlar en s'entenen. anglès. No, és que no s'entén. Hi ha un TikTok que és... Aquest avió destí a Frankfurt comença ara a les 9 al vol i acaba no sé quina hora, temperatura, no sé què, no sé quanto. Tin, tin, tin. I llavors es veu el micro com que se'l fiquen com a dintre la boca. Sí. És que van diuen el plane number... Dius, bueno, ja està, ja l'hem perdut. O sigui, l'hem perdut a la safata o a la safata, vull dir. Llavors el següent era en francès. I... Oh là là! Baguette, s'il vous plaît! París! Ai, crec que l'Aitana ho diu millor. Mon amour, je t'aime. Crec que podria ser safata de vol. Aitana, ja t'hem trobat una altra feina, no cal que facis Mac menús. Fes Mac retransmissions del vol, vull dir, megafonia. Ai, Marc, sisplau, va, si posa una megafonia de... Estic buscant si trobo el... Per favor. Necessitem veure-ho. No el trobo. No el trobes? Unes coses estranyes. Oh, quina llàstima. El pitjor és que em van venint anècdotes al cap. Bueno, pots fer una cosa? N'explico una altra? Posem una cançó i llavors continuem amb anècdotes, si vols. I així anem enllaçant. Va, doncs enllacem amb una altra anècdota, va. L'altre dia anava per Barna. Bé. I em trobo a... La nostra segona casa. Sí, per desgràcia. Em trobo... A mi m'agrada. Em trobo amb un semàfor. Estrany a Barcelona trobar-te amb semàfors. Estranyíssim. Estranyíssim. I paro en el semàfor i hi havia 2 busos que volien tirar. Bé. I es fica, el meu estava en vermell i el seu es fica en verd. I dic, ara tiraran, espera't, que si no t'atropellen. I res, i dic, per què no avancen? Que jo anava a la meva bola. I després m'hi començo a fixar i veig... Anaves en patineto? No. Anaves caminant? Sí. Val. I em trobo els 2 autobusos, un al costat de l'altre, i el de, diguem, més lluny de la vorera, amb les portes obertes, el de més a prop de la vorera, amb la finestra oberta, i anar xerrant. Ah, bé, sí. Sí, què tal, no sé què, i els passatgers de darrere així com... Hem de marxar, que potser tenim van pressa. estar 5 minuts allà, però no venia ningú per darrere, i els tios allà, vale... Bueno, és que també ha de ser una mica monòtona la qüestió de obre portes, puja gent, una altra parada, obro portes, puja gent, ha de ser monòtona, perquè això. es va tornar a ficar verd, ja vaig travessar i els tios encara seguien allà. Clar, és que és la vida, Marc. O sigui, jo aprecio aquests moments de felicitat dels conductors, així, saps allò que fa una mica de... Sí. Ja podem continuar, i ja està. Una noia de teatre, un dia pujant amb un d'aquests de... Això és una altra anècdota. Amb un d'aquests petitons de barri. Sí, vale, doncs el bus pujava, del barri. Sí, doncs pujava i de cop i volta anava ella sol a l'autobús amb el conductor i el conductor va parar el bus com en un lloc on no hi havia parada i li va dir, perdona, puc baixar a fer un cafè? Diu, i d'aquí 5 minuts torno, i es va quedar la noia del plan, vostè m'està vacilant o té algun problema greu a el que ve sent el 7è pis del CAP, no? I no, el tio va baixar, diu, em va deixar com allà durant 5 minuts, jo, com que no tenia pressa, però quina necessitat tens esperar a que la pobra noia acabi de baixar del bus i llavors tu ja ves al bar que et doni la gana? Això deu ser que després arribes a dalt, o on sigui, i allà trobes més gent que vol baixar. Llavors devia ser l'última parada abans de tornar a carregar gent. Clar, va dir, aquesta pobra que es quedi aquí, és la pringada de torn, vull dir, és el que... Pues sí, va passar això, Curiós, si més no. A mi m'ho fan i em quedo una miqueta com a l'expectativa. A mi em fa molta gràcia aquests que deixen el bus obert i ja picaràs i se'n van a... Ah, també, això passa molt amb l'E12.
Ah, no. Parlava amb de la 12. Barcelona. Ah, doncs jo amb la 12 m'ha passat vegades, Sí, eh? a la 12 que també a deixen vegades i tu passa. puja... Si puges, piques i... I si no sou dos piques, al no bus et piques. diu tu què pares, al pont o a estació? Dius, estació. Ah, sí, I això fantàstic. És guai perquè vas 2 persones al bus. Surt a compte? No, però segueixen pujant. Mala sort. Sí. I home, ja deuen ser uns mínims que els hi marquen. Jo he vist pujar busos amb 2 persones, Marc? I he anat sol. I per què? O sigui... No, perquè era el bus que necessitava jo. No, però vull dir que per què? O sigui... O perquè no saps mai quin dia hi haurà gent i quin no. Absolutely no. Clar que no, però quan ho veus penses, Sí. realment això surt a compte? I hi ha dies que he anat jo sol i dius, després d'aquí 10 minuts em passa un altre. Sí, que anirà a 8. Clar, però com Segurament. que després faltarà una Barcelona de pujada, per exemple, potser Clar. després farà falta aquell que... Exacte, I per és això com que pugen i baixa el baixen. tio sol. Sí, i així està clar. Pot posar la música alta, chill, baixar la El dia finestra... aquell que vaig baixar sol anava amb la música a tope. Clar, Faig i clar. feim. Oh, uau, a tope, pum, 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 bam, bam, bam. De Molt fet, bé. un dia Sí. baixàvem l'E12, Oh, i uau. pujant al bus em vaig escoltar. Sí, tenia posat la ràdio i sonava la promo de l'Ona Jove. O sigui que, conductor de l'E12, si és fan de l'Ona Jove o no? Ho és. Perquè també abans hi Ho havia és. la repetició als matins, en aquella ràdio, Ahà. i se sentia Una cosa, l'Ona Jove. gràcies. Gràcies, fan, perquè és fan, o sigui, ja està. Si estava escoltant la promo, és que és fan. Ja està. No, O sigui- un dia el programa i un dia la promo. Bé, o sigui, no és perquè voluntàriament ell escolti la promo, sinó perquè passa la promo així, pim-pam-pum, Sí. però com que aquell moment l'estava escoltant, és fan. I ja està. Ja està, Fantàstic. ja ens pararan pel carrer. Sí. Que no ho provin. Bueno, anyway, la qüestió és que potser que posem una cançoneta, no? Vinga, va. Una mica d'alegria perquè ha sigut la Mercè a Barcelona, els que som de poble, bueno, XD, OK, però no, a al revés, Barcelona... els que són del poble van a Barcelona. Sí, però La Mercè bueno... és pels de fora. Sí, però sincerament, Com a mi... el Música Viva també és pels de fora. És veritat, però sincerament, a mi ni em va ni em ve, o sigui, no hi he anat aquest any, tampoc crec que hi vagi... Bueno, potser un altre any sí que hi vaig, però... què passa? Que de tallets, o els tiets per mi, perquè m'agrada més el nom dels tiets, que van col·laborar amb els Amics de les Arts fa uns quants mesos, Sí. han presentat una cançó, ni més ni menys que els Manolos, que van fer Amics per sempre, Will You Always Be My Friend, per als Que Jocs aquests Olímpics. només fan del coses per Barcelona o què? Sí, Marc, sí, rumba catalana de tallets, els Manolos, amb la dels Manolos. Arriba en Manel i ens obre el bar. Em porta molta energia de l'Amigos para Siempre. Em porta molta energia, em porta felicitat aquesta cançó, o sigui... Jo la veig per la propera festa major, alegria que és festa cada dia, o sigui, quin lema més bonic, o sigui, en una època que festa regular, però... Sí, regular, però la Mercè... Jo no Carregadeta, parlo. Carregadeta! Sí. Els contenidors era calienta que sales, no? Quasi bé, però bueno... Per què els contenidors? No ho sé. Els contenidors sempre són... Però no per festa major. Oh, no se sap, Marc, Ah, o sigui, no ah. se sap. Els contenidors sempre escalfen per si un cas. Ells escalfen. Potser a una festa major tenen més protagonisme... Fora de festes majors. També, però a vegades a festa major també, S'han vist coses regulars, a vegades. Avui m'he dit moltes vegades regular, jo. Sí, com el total. Uf, m'està cansant, m'estic ratllant jo amb el regular. Ui, Marc, Què? de què has de parlar tu ara? De drons. Va, doncs a més et parlo d'un tema que no té res a veure, però... vale. M'ha vingut. Perfecte, gràcies. De res. Hem parlat dels drons, de Sí. les GoPros i de tot el tinglado, però hem parlat És de la veritat. utilitat nova que se'ls hi està traient en els drons. Val? A veure, sorprèn-me. I saps aquella expressió de quanta gent fa falta per canviar una bombeta? Sabia que parlaries d'aquest. Ho sabia! És que l'he vist aquest matí, Marc. És un dron que li han ficat un tap de suro amb una bombeta a sobre i Total. una càmera, i llavors pugen amb el dron i intenten ficar la bombeta dintre el forat, el casquillo, no? Sí, exacte. De la làmpara. Amb la veu aquesta com de naus espacials,
Et llegiré el tuit que he vist, tu I segueix. està el dron doncs, intentant encastar, ficar-la anivellada, i en el moment que la té més o menys per sota, l'endolla. La connecta i comença a rotar per collar-la. Fent que no ha connectat. Ara puja, està quasi a punt. Entra. Alineado. I comença a rotar. I hi ha un trobat el punt que toca, fa contacte i s'il·lumina. Això, saps de És quina música superèpic. és? No. Interstellar. Ah, ja em sonava a mi. I connecta, fa el llum, Brutal. i llavors baixa i ja queda la bombeta posada. Marc, el tuit que he vist jo aquest matí i que m'ha fet molt riure és aquest vídeo Sí. i posa más emocionante que muchas pelis. Clar que sí! Home, s'ha de dir que sí, eh? O sigui, està molt ben fet. Està molt ben fet. Era això. I tu imagina't aquelles bombetes que estan tan enlairades? Bueno, clar. Això, l'idea és molt pràctica, és molt bon invent d'anar Si a atines, posar o sigui- una bombeta amb el dron. Però com la treus? Perquè quan es fon, no és que la fiquis, que hi hagi Clar. el forat posat. Sí, perquè aquest té trampa, aquest vídeo, perquè clar, aquí ha tret la bombeta. Clar, algú ja s'ha enfilat. Exacte. La seguretat aquí s'ha de vigilar. Se li ha de donar una volta, no? Aquí encara, una volta de bombeta, aquí. Una volta de bombeta. Sí. Com es diu el casquillo en català? Virolla. Com? Virolla. Virolla La amb, virolla d'una bombeta. virolla amb B alta o amb B baixa? Bé baixa. B baixa, virolla, molt bé. Bueno, és que virolla pot ser com volta, Sí. em dona com a volta. De fet, quan fan virolles és quan fan derrapez. Derrapez. Oh, fer wow. virolles. Fast and Furious, a todo gas, a tot gas, a tot trap. En català seria tot trap, a la traducció. Sí, a tot M'agradaria- drap. A tot trap, m'agradaria a mi. Sí, sí. Tu ara imagina't, Guai. un moment, tu ara imagina't el Digues. doblatge. A veure. Sí. Anem a fer virolles. Anem a fer virolla, Jou! Ah, estaria guai. M'agradaria sentir-ho. Bueno, molt bé. Estudis estudis de doblatge de Catalunya, si us plau, plantegeu-vos aquestes coses. Anem a fer Em pensava que virolles. anaves a tirar el currículum ja. Ah, no. Simplement jo els hi tiro amb ells, vull dir, ja s'ho faran Ah, ells. sí. Sí. Jo no soc dobladora. El que em va fer molta gràcia és que ara els personatges, bueno, les veus, Sí? els dobladors, fan vídeos a TikTok Ai, dels seus és molt guai. personatges. I llavors els hi veus la cara i És dius, molt uah, guai. la Saps veu què vaig normal veure sense una fer tots vegada? els efectes. Saps que vaig veure una vegada? Què? El de bola de... no sé si és Son Goku o algun Sí, d'aquests, sí. que un li va fer tatuar, o sigui, Ah, em un pensava la fan... veu. No, la seva firma, i estava flipant, diu, per què? I jo penso, com ha de ser viure amb una persona que la seva veu l'has tingut al cap com tota la vida? Ha de ser molt estrany. O sigui, les parelles d'aquesta gent, si és que tenen parella, és molt estrany, suposo. Per mi seria estrany. Sí, clar, et surt sempre la veu i de fet, de tant fer el personatge, els hi surt la veu. Mira, per exemple, aquest és el Ai, d'en a Doraemon. veure! Aquesta és la dobladora original del Doraemon, que va anar amb el d'aquí, amb l'Eduard, és el d'aquí, És de la Nobuyo Oyama. Té 66 anys. i va venir aquí És amb que el això és el doblador de K3, l'altre. això només l'infoca. Els fans truquen a casa meva demanant si hi ha el Doraemon. I quan jo agafo el telèfon dic, sí, el Doraemon és aquí, o el Doraemon ha sortit, parlant com si fos el Doraemon. Perquè és molt I friki, quan agafa el telèfon al meu marit, ell contesta que és el pare del Doraemon. Fa tant temps I ara aquí hi ha el el noi. mateix li passa a Aquest és l'Eduard. l'Eduard. Ell és el doblador català Oh, del uau. Doraemon des que va començar a emetre's a TV3. No li ficava aquesta cara, eh? Millor. Oh, uau. Em sembla que tinc una cosa als guants. És que s'hi han de deixar la veu. No, però no s'hi deixa la veu, eh? No? Són tècniques, no. Tens un... Perquè la veu és superdiferent. Estàs Sí. 10 hores fent el Doraemon i no te n'adones i estàs sol en el cotxe i continues parlant com el Doraemon i vas a posar benzina i dius, póngame 2000. Estàs una mica collat posseït pel Doraemon. T'imagines que estàs treballant Una cosa- i t'arriba un... Ah, posa'm 2.000, Lali. No sé què. Jo sé una actriu de Mares para Siempre, de fa unes temporades, que va fer una entrevista un dia a una ràdio. Sí. L'entrevista va ser després de sortir del rodatge
d'un dels capítols, Sí. doncs actuava com a persona. Jo crec que aquesta noia ara es veu en aquella entrevista i pensa: Mare meva! mare meva, el quadre de persona que estava fet en aquella entrevista. Era fort, o sigui, era molt fort. De fet, a TikTok, una de les persones que ara s'ha fet més famós Qui és? és en Dan Povenmire, Ah, o Povenmire, com es pronuncia. És amic nostre, Povenmire. Aquest home Sí. és el creador de Phineas i Ferb. És el creador, però alhora és el qui posa veu a en Doofenshmirtz. No! I llavors a TikTok comença a fer vídeos de tothom que li envia coses, doncs reacciona a això. Ha fet un dibuix d'en Hello Perry. everyone, this is Major Monogram, here to remind you to get out És there, aquest do home. your civic duty, Que and mono. vote. There's quite a bit riding on this election, so we're going to need full participation from all of our Aviam si xerra. aces first. Que és la versió anglesa, No l'escoltarem com a... Bueno, aquí només reacciona, no xerra. Aquí canta. Clar, la versió anglesa té aquesta veu més estrident, el Doofenshmirtz quan canta. Però, bueno, li van enviant vídeos de coses que han fet. Bueno, no xerra mai. I clar, amb els fills seus, com que veuen Phineas i Ferb a tot drap, no? No, Per allà és que clar. Els hi diu rotllo... Tot els imita. Clar, una que imita un... El Perry l'ornitorrinco? Sí, aquest que diu ara. Just a second. Watch this. All right, what's your name? Riley? Riley? Oh, Riley. Did Andy Grammer just rewrite the O'Reilly Auto Parts jingle? No sé, coses de... Fa coses de molt vídeos. randoms, aquest home, Busqueu-lo, per això. Dan Povenmire. Povenmire. No sé com es pronuncia. Povenmire. Jo li dic Però aquest Povenmire. tio és el creador de Phineas i Ferb. Gran. I, de fet, un dia explicava que no sé si te n'has adonat d'una cosa molt important, Quina? que és la intro. O sigui que aquest tio de vacances no en té ni punyetera idea, no? Molt bé. Más o menos 100 I- días hay de vacaciones Que y no, llegan són, las clases que no de són nuevo. 100 dies de vacaciones, No, però ni van de preguntar conya. es veu a no sé qui, quants dies hi ha de vacances? I em va dir, 100, no? I van dir, sí. I van fer la cançó, i cada dia diuen, però com que 100 dies? Diu, no sé, ho van preguntar, un va dir això i ens va semblar bon invent allà. Ell diu más o menos. Sí, però no n'hi ha 100 dies. No, però més o N'hi menys. ha... Clar, però ho explica ell, diu, clar, era el creador i qui va compondre la cançó. Total. I van dir, doncs mira, quants dies hi ha? 100, doncs li fiquem 100. 100 dies. I no és així. Saps que jo sóc pèssima dibuixant i sabia dibuixar el Phineas i el Ferb? Bueno, és que són un triangle. Però em quedaven superbé. O sigui, era una cosa que jo pensava, sóc dibuixant. està. No, no ets dibuixant. O Ja sigui, està. fas pena, però no De fas... fet, un dia van dir, aquest també explicava que si mai en Phineas mirava de cara, era impossible, Clar, perquè té els ulls... com pel cantó. Té els... No mira mai de cara? No mira mai de cara, sempre està així. Clar, perquè té l'ull aquí i té el nas aquí. Llavors, si fiques aquí, sortirien com els ulls pel cantó. No, jo pensava que sí mirava de cara en algun moment. No, i en Ferb... Sí, en Ferb podria mirar perquè no, com que no és un triangle, No, però té una nàpia molt grossa, el Ferb, eh? sí, però és més rodonet el cap. En Phineas és un triangle. Una cosa, m'estic adonant ara que el Phineas no ha mirat mai de cara. Correcte. Podem fer un minut de silenci perquè el Phineas, de Phineas i Ferb, no mira de cara? Per favor? Necessito... És veritat, tio. Que veuries, Quin mal rotllo. veuries una línia recta amb dos ulls. Clar, però com Ui, que tant, els ulls així. sobresurten tant... Seria així. Seria un rombe, amb uns ulls enormes. I love it! Mai s'ha vist de cara. Ens agrada. De fet, crec que ho explicava el noi aquest. En Dan Povenmire, el nostre amic. M'he quedat una mica cucú, Marc. M'he quedat cucú. Mira que hem vist els episodis de Phineas i Ferb 350 milions de vegades. Ah! M'està Clar. fent molt mal rotllo, això. És que és molt raro. Busqueu raríssim. a Google Phineas Front. Clar, i no surt. Bueno, i potser... A part de coses molt Clar, estranyes. En Ferb sí, però en Phineas és un rombe. Que és meravellós per això. Fa una mica de por, també. Fa una mica de por, sí, sembla una cosa molt estranya. Bueno, doncs ja està. Bé, gràcies, Phineas, per existir. I ja està. Ja està. Nosaltres ens queda poca existència del Ens programa queda d'avui, poca Si has d'explicar una existència. anècdota... Fantàstic. De què vols parlar, Marc? No sé, m'has dit, tinc una anècdota per després. T'explicaré una cosa ràpida. Ai, no me'n recordo ja. Mira, és que m'ha passat ja, m'ha passat. El que podem obrir Del és un dron, meló... era. Parlàvem del dron aquest de la bombeta. No me'n recordo. No No? me'n recordo, hauria No? d'estar pensant No? molta estona. No. Quan em queda, Marc? 2 minuts.
obrim un escaig. meló. Obrim un meló molt gros. Vinga, El meló va. gros és gimnasos. Vinga. Què els hi passa als gimnasos? Tu toques gimnàs, Marc? No. Jo tampoc. Val. A partir d'aquí, sabem de gimnasos? Home, alguna cosa. Alguna cosa perquè hi ha personatges en gimnàs que són... Que només han anat a inscriure's. Exacte. És que hi ha molts personatges en un gimnàs, però un dels personatges és la persona que és una posturetis. Sí. Qui és la persona posturetis? La El que es va al grava, gimnàs, el que es grava mentre fa merda. No, ni fent merda, o sigui que es fa fotos del cul post-exercici, però que només... Bueno, post o pre. Post, normalment és post-exercici. Jo sé de gent que han anat al gimnàs, s'han fet la foto I han marxat. I han marxat. És que és el que volia arribar jo. O sigui, la gent que et fa la foto, però no veus el procés fins que ha arribat la foto, és que només et fas foto i marxes. O sigui, vas a la sauna després. No diguis mentides, jacuzzi. vas al jacuzzi després. O ni això. Però després hi ha el típic que sí, que fa exercici i després t'ensenya el resultat. De mira, que bona que estic. Bueno, per tu, saps? Només et dic, sé que hi havia un gimnàs que una de les tarifes era tarifa posto. Que era pagaves X per anar allà, fer-se la foto i ja està. Potser hi havia una sala estrictament destinada a fer-te una foto d'aquest mirall. No feies anar res de màquines, no sé si era molt menys que una tarifa normal, i era només per anar allà, fer-se la foto i pirar. I això, la meva pregunta és, per què et serveix? Home, per fer posto. I ja està. Perquè serveix totes les altres coses de posto que fa la gent. Per res, però em refereixo. Quin és el teu objectiu vital anar al gimnàs per fer-te una foto? Home, la gent ho fa, doncs jo també. Que és com funciona la societat avui en dia. Em sembla correctíssim! A mi també. Va, jo també. aplaudiment per aquesta gent. I ja està. O sigui, jo crec que... Una gran oportunitat de negoci, aquesta, Sí, han aprofitat. sí. Jo crec que ja podíem tancar el programa aquí mateix, Exactament. Perquè ha sigut com un tancament rodó. Rodó. Com els culs que veiem a Instagram. Rodonets, igual. Molt bé. Vosaltres no us subscriviu al gimnàs, però sí que us podeu subscriure als nostres podcasts a través de Spotify, a Apple i Google Podcast i a iVoox, a @OnaJove. Tot arreu. També a YouTube en format vídeos, podeu Exacte. subscriure al canal, ficar like i Tot, veure'ns i compartiu. els caretos. Dale like si quieres i comparte, doncs aquí també. Aquí igual. Like i compartiu. I xarxes socials, Twitter, Instagram, @OnaJove, TikTok, de moment encara som @ona_jove. Així que... I per FM, a mateixa hora i mateixa freqüència, on ens estigueu escoltant ara mateix, la setmana que ve. Exactament. Res més, que passeu molt bona setmana i ens veiem. Adeu. Adeu, bonics!